El timpà presenta el programa típic de l'Apocalipsi segons la versió de Sant Joan. El tema s'organitza al voltant d'una superfície semicircular concebuda com un arc de triomf que reposa sobre un llindar de rosetes on Crist, amb majestat, coronat, portant el llibre de la paraula de Déu a la mà esquerra i beneint amb la mà dreta, està envoltat per dos serafins i el tetramorf. L'àngel de Mateu, l'àliga de Joan, el lleó de Marc, i el bou de lluc. La resta de l'espai l'omplen 24 figures més petites, que porten copes i instruments musicals, ordenades en tres registres per de sota i pels costats del grup central. El seu disseny general respon a una clara concepció jeràrquica. Crist està sobredimensionat. El segueixen en dimensió els serafins, el tetramorf i, finalment, a escala bastant reduïda, els 24 ancians. La posició i distribució dels personatges és molt ordenada i simètrica. Crist, centre organitzatiu de l'espai i del tema, amb la seva destacada verticalitat, ve a ser continuació de la línia del mainell. Aquest eix vertical està seccionat pel dintell configurant una gran creu que articula tot el conjunt de la portalada. La resta de personatges ocupen espais perifèrics al voltant d'aquest gran eix compositiu. Així, els ancians, ordenats rítmicament en tres registres, formen una cadència musical que articula el conjunt com un himne a la divinitat. Els serafins i el tetramorf dibuixen, amb els seus cossos, una màndorla imaginària. Tot el conjunt està impregnat de contrastos. Crist, en actitud de descans i posició frontal, contrasta amb l'actitud moguda i inestable de la resta, en posició lateral o de tres quarts. El disseny cruciforme i l'organització amb franges horitzontals dels ancians contrasta amb la dinàmica circular que defineixen les figures que envolten Crist. Per una banda, es repeteix el model per als 24 ancians. Per l'altra, estan singularitzats mitjançant trets anatòmics, postura física, vestuari. El plegat de les robes i les posicions de les cames i braços dels ancians estan tractats amb línies creuades, en zigue-zaga i en angles rectes, en canvi, els seus rostres transllueixen actituds beatífiques. Per damunt de l'aparent escamatisme i la rígida organització del tema, aquest timpà se'ns presenta com una lectura molt madura, intel·ligent i profunda d'un dels temes més repetits de la iconografia romànica.